Paraules, flors i pólvora és un homenatge, és el meu homenatge des del meu punt de vista a la Mercè Rodoreda i el que representa ella per a la literatura catalana. És una novel·la juvenil i és un intent d'acostar l'obra i la vida de la Mercè Rodoreda, que és una escriptora excepcional de la literatura universal, no només catalana, doncs és un intent d'acostar-la als lectors i lectores joves que potser l'han descobert a l'escola, potser l'han descobert com a lectura obligatòria i jo volia construir un pont entre la Mercè Rodoreda i el segle XXI des del plaer de la lectura i com un homenatge en molt sentit. El Premi Crítica Serra d'Or 2021 de narrativa juvenil és com un somni, és com la culminació de tota la il·lusió que he posat escrivint aquest llibre i volia agrair-lo molt sincerament. També gràcies a l'editorial per haver apostat per un text que no és convencional i no és gens convencional amb la literatura juvenil habitual. També gràcies a Serra d'Or i res, gràcies als lectors i lectores que ho fan possible.